en nom de tots i totes les companyes del moviment 15M de Badalona, sí que és un orgull veure un altre cop tanta gent a la plaça. Fa 10 mesos que el moviment va començar, fa 10 mesos ja del moviment, que el moviment 15M treballa a Badalona, i és un orgull que encara estiguem aquí, que encara puguem ocupar la plaça i que puguem fer activitats com la que avui presentarem. Aquí seguim, estem impulsant mobilitzacions contra les retallades als serveis públics, sobretot en sanitat i educació, i també amb la xerrada d'avui de l'Arcadi Oliveras volem impulsar també un procés de reflexió també del moviment, de què fem, com seguim, perquè som conscients, i jo crec que els esdeveniments que acaben de passar a València s'ho confirmen, de que la indignació continua, de que encara que ja no es facin esdeveniments tan passius, tan massius, que encara que no estiguem ocupant les places, acampant a les places, encara hi ha molt fort el sentiment d'indignació. I jo crec que el que ha passat a València, les mobilitzacions tan fortes a València, demostra que la flama de la indignació continua i que l'hem d'avivar entre tots i totes. Llavors, amb aquesta xerrada volem parlar d'això una miqueta i també us volem animar a que participeu a la vostra assemblea de barri que estigui més propera a Badalona. Estem repartint un full on està tota la informació, les nostres webs, el Twitter, el Facebook i totes les assemblees que tenim a Badalona perquè us pugueu apropar a la que us vagi millor. Com deia, avui tenim el privilegi de presentar l'Arcadi Oliveras. Tots em sembla que el coneixeu, per això esteu aquí. La xerrada porta el títol de Per què hem de continuar indignats. L'Arcadi és professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, és president de l'organització Justícia i Pau i àmpliament conegut per la seva lluita pels drets humans, la pau i la justícia social. Amb motiu de les mobilitzacions ciutadanes ha fet conferències a diferents places públiques i a Badalona no es volíem quedar enrere i el volíem tenir aquí. El podíem haver portat a moltes sales, hi ha moltes sales a Badalona, el podíem haver portat a un teatre, però volíem, perquè la sentim així, aquesta plaça com a nostra, volíem ocupar la plaça. I jo crec que és motiu d'agrair a l'Arcadi Oliveras que hagi acceptat venir a una plaça un diumenge al matí, que hagi fet un forat a la seva agenda per ajudar-nos també a impulsar aquest cicle de xerrades de Badalona Indignada. Només acaba dient que d'aquí un mes prepararem una altra xerrada una miqueta més tècnica. Intentarem explicar a tothom que portarem especialistes en dret laboral per explicar la reforma laboral, en què consisteix, com ens afecta com a treballadors i treballadores. Ho farem al voltant de finals de març, estigueu atents a les nostres xarxes perquè ho comunicarem. També dir que la nostra propera Assemblea General de Ciutat serà el proper diumenge 4 de març a les 12 a la plaça Badalona Pompeu Fabra, allà just a l'amfiteatre aquell que hi ha just al costat de la parada del metro. I res, jo vull acabar amb una cita d'un filòsof italià, Antonio Gramsci, que jo crec que va molt bé amb el que volem fer amb aquest cicle de xerrades. Tenia una cita molt famosa que deia: instruïu-vos perquè necessitarem tota la nostra intel·ligència, que és el que farem avui, instruir-nos amb l'Arcadi Oliveras. Alliuteu-vos perquè necessitarem tot el vostre entusiasme, que és el que estem fent des de fa 10 mesos. A lluitar en contra les retallades, per una democràcia real. I també deia: organitzeu-vos perquè necessitarem tota la vostra força. Llavors, instruir-se està bé, agitar-se està bé, però necessitem sobretot organització. I llavors ens agradaria, perquè venen temps molt convulsos, venen lluites molt fortes, la primavera ha començat a València i volem que arribi a tots els racons de l'Estat i a tots els racons d'Europa i a tots els racons del món. Llavors necessitem tota la nostra força, per tant organitzem-nos en assemblees, a les places i després d'aquesta presentació parlarà l'Arcadi i després farem un torn de debat. Moltes gràcies a tots per venir i gràcies a l'Arcadi per venir aquí. Molt bon dia a tothom. Com que heu tingut l'amabilitat de seure a terra, jo em podré seure, perquè també l'edat no perdona i volia estar dret, però és millor així. Em penso que també deia en Gramsci que davant del pessimisme de la intel·ligència sempre floreix l'optimisme de la voluntat. Estic convençut que tots teniu aquí la voluntat de canviar les coses. Us felicito perquè ara, un diumenge de febrer al matí, rellanceu. No és que s'hagi rellançat, perquè com ho dèieu, ja heu continuat, però torneu a tirar endavant aquest moviment que acampa, que ocupa les places, però que també durant aquests mesos d'hivern ha estat fent molta i molta feina. Jo penso que les raons de la indignació, com explicaré a continuació, segueixen sent ara exactament iguals o superiors a les que hi havia fa uns quants mesos. I per tant, el motiu pel qual hem d'estar aquí i en altres llocs continua exactament igual. Però és que mentrestant s'han fet feines. He tingut ocasió de visitar diferents acampades, diferents assemblees, i us asseguraria uns que es preocupen pel
centre d'assistència primària, uns altres que es preocupen pels desnonats, uns altres que tiren endavant iniciatives legislatives populars, i la feina no s'ha parat gens ni mica. La continuarem ara amb més força que mai. I ara que sembla que ja comença a venir una mica la primavera, tinc la impressió que és el moment de fer. M'han demanat, i m'han dit que aquí hi ha 3 preguntes, la primera que diu com s'ha originat aquesta indignació, segon quin és el moment actual de la indignació i tercer què podem fer d'ara en endavant. He calculat quants diners s'han donat a la banca des d'aquell setembre del 2008 fins ara. Fins i tot m'he permès descomptar les petitíssimes quantitats que la banca ha sigut capaç de retornar. I al final tinc el saldo actual. Us asseguro que això diré a continuació és el més gran motiu d'indignació que hi pugui haver-hi. El que s'ha donat a la banca en aquests 3 anys són 4.600.000 milions de dòlars, que se'ns han tret de tots nosaltres, equivalent a 92 vegades la possible eliminació de la fam en el món. Dit d'una altra manera, amb els diners que s'han donat a la banca, parèntesi, plena de delinqüents, s'hauria pogut eliminar la fam els propers 92 anys. Només això penso que ja és un motiu suficient perquè estiguéssim tot el dia acampats en aquestes places. Però aquell dia hi va anar. Qui més sortia? Doncs sortia el seu fill el príncep, la seva nora la princesa, les seves filles les infantes, algun marit que els hi queda a les infantes, tot i que en situació processal delicat. I finalment en aquella fotografia qui apareixia? Una sola persona que no era de la família reial. Quantificada allà al mig, l'única. Em vaig preguntar qui és aquesta persona. Doncs home, aquesta persona jo no sabia qui era, però el peu de pàgina m'ho deia. Aquesta persona es diu Paloma Ochea i està casada amb un senyor que es diu Emilio Botín, primer banquer i primer evasor d'impostos del país. Les coses van així. Quan hi ha problemes, als Estats Units els Bush amb aquell senyor Jeffrey i aquí la reina amb la senyora Botín. I s'ha acabat. I per això trobarem sempre diners per la banca i mai trobarem diners per la fam. Aquest és el primer i entenc jo més gran motiu d'indignació. Passem a altres motius d'indignació. Quin és el segon motiu? Doncs un que pot ser que quedi una mica amagat però que no és gens i que es diu l'especulació. L'especulació té 2 característiques, especulació immobiliària i especulació mobiliària. Aquí a Catalunya probablement hem conegut més l'especulació immobiliària. Aquí també es donaven hipoteques una mica més altes, recordem, aquells anys eufòrics del totxo, si tu anaves al banc i demanaves una hipoteca i deies al banc, escolta, vull una hipoteca, per quan? Tu deies, home, el pis costa 100.000 euros. I el banc et deia, doncs te dono 120. I tu deies, per què 120? Home, perquè si compres un pis per 100, hauràs de comprar mobles per 10 i t'hauràs de comprar un cotxe nou per 10 més. De manera que aquí tens 120 i compres el pis. I tu entraves al banc demanant-ne 100 i sorties contentíssim amb 120 a la butxaca. Durant uns quants anys això donava molta eufòria, però al cap d'un cert temps s'havia de tornar i llavors es podia tornar. Als Estats Units, això que us estic explicant, també va passar, però no amb una relació de 100 a 120, amb una relació en moltes ocasions de 100 a 500. Als Estats Units existeix una cosa que no existeix i que es diuen segones i terceres hipoteques. Un pis que el tenies hipotecat una vegada, si el del banc creia que tu eres una persona formal i que aquell pis valia més, te l'hipotecava una segona i fins una tercera vegada. Què va passar? Que això va ser el trencament i l'origen de la crisi. L'arribada de 155.000 immigrants nous per any. I la veritat és que fins que va arribar la crisi el 2008, aquesta xifra de 155.000 immigrants que havia dit l'ONU, més que una xifra, va convertir-se en una profecia. El 2000, el 2001, el 2002, el 2003, sempre anava arribant al voltant de 155.000 immigrants. Ara la veritat és que fa 3 anys que no n'hi ha, perquè amb la crisi ja no hi són. Però els 3 anys que venen tampoc en tindran més. Vol dir que quedaran 6 anys sense arribada d'immigrants almenys. Caixa de Pensions té un servei d'estudis. I el servei d'estudis de Caixa de Pensions acaba de publicar que suposant que això sigui així, des de que sortim de la crisi, ells diuen el 2015, fins al 2030, farà falta que a Espanya cada any arribin 250.000 immigrants nous. I si no, no ens jubilarem. Ja veieu que no és una qüestió de solidaritat, és una qüestió d'egoisme, però val la pena conèixer. Ens faran falta 250.000 immigrants. Després, contràriament al discurs oficial, que, per exemple, manifesta molt sovint aquesta gent que es diu Plataforma per Catalunya, nosaltres no donem cap xep als immigrants. Mai els hi han pagat res més del que ells ens han donat a nosaltres. Sí que és una qüestió egoista, però és així. Presidència del Gobierno a Madrid, cada any, publica l'estadística, allò que es diu el saldo fiscal. Aquí a Catalunya estem molt acostumats al saldo fiscal, a Madrid, però no. En aquest cas el saldo fiscal de la immigració a Espanya. Dit d'una altra manera, què aporten els immigrants a les arques públiques espanyoles, què s'emporten els immigrants de les arques públiques espanyoles. Aporten per 3 conceptes.
Si tenen papers, cotitzen a la Seguretat Social. Si tenen papers, paguen IRPF, que se'ls descompta la nota. I si tenen papers, paguen... i si no tenen papers, paguen impostos indirectes, com fan benzina, compren tabac, gasolina, IVA, etc. Això és el que ells ens donen a nosaltres. I nosaltres què els direm amb ells? Moltíssimes coses. Serveis educatius, serveis sanitaris, serveis socials, ajuda a l'habitatge, beques menjador, bosses de llibres, places de guarderia i una altra cosa que m'ho oblidi. Sisplau, consulteu els arxius de Presidència del Govern. Està mesurat des de fa molts anys. I fins que va arribar la crisi del 2008, perquè després s'ha destarutat tot, el saldo era favorable a nosaltres per 6.000 milions d'euros a l'any. Cadascú de nosaltres, que quedi clar, rep cada any, estadísticament parlant, provinent de la immigració, un regal de 105 euros per capita. I això sí que és una cosa que hem de començar a dir i explicar bé, perquè hi ha molta confusió sobre el tema. Però, esclar, seria molt egoista que només entenguéssim la immigració des del punt de vista itinerari, que ja l'hem d'entendre des d'altres punts de vista. Jo sé que el millor punt de vista des del qual hem d'entendre la immigració és l'enriquiment cultural que suposa. Tots els països, totes les nacions són fruit de les cultures que ens han anat visitant al llarg del temps. Jo soc català, estic content de ser català, orgullós de ser català, però també soc conscient que ser català no és res de l'altre dijous, perquè al cap i a la fi ser català és una mica fenícia, una mica cartaginès, una mica grec, una mica romà, una mica jueu, una mica de l'islam, una mica andalús, una mica gallec, una mica cotorià, una mica magrebí, una mica fruit de tots aquells que ens han visitat. Avui, perquè teniu el dia ocupat aquí, però diumenge teniu una mica de bon temps, feu una petita tournée per Catalunya. Agafeu per aquí l'autopista, us aneu a Girona. I què veureu a Girona? El call jueu i els banjàrabs, que són les dues coses que recomana l'oficina de turisme. Molt bé, call jueu i banjàrabs a Girona. Sortint de Girona, només sortint de Girona, anireu a una altra població, que és la capital del Baix Empordà, que es diu la Bisbal, o la principal de la Bisbal, us tocarà una sardana. I quan mireu què és això de la sardana, veureu que és una dansa d'origen bizantí que ha anat evolucionant per la Mediterrània, que en una primera etapa es va convertir en el sirtaki aquell que ballava l'Anthony Quinn allà del Sol del Riego i que finalment ha esdevingut la nostra dansa que es fa i es desfà. Què haureu fet? Call jueu, banjàrabs, dansa bizantí. Amb tot aquest enrenou se us ha fet l'hora de dinar. Ara segurament no és l'època, però si vau anar fa 2 mesos, per dinar us haurien donat panellets i torrons. I què són panellets i torrons i les postres àrabs de tota la vida? Tu vas a Marroc, demanes postre i porten un panellet de seguida. De manera que haureu fet call jueu, banjàrabs, dansa bizantina, postre marroquí. Amb tot això, quan haureu menjat, haureu begut, i a l'haver begut la vostra eufòria catalana pujarà de nivell. I decidireu que és el moment de posar-vos una barretina, com a signe de catalanitat. I quan mireu quin és l'origen de la barretina, veureu que és un grup típic d'Anatòlia, que és això no estic equivocat, és la part asiàtica de Turquia. I contents vosaltres, la vostra barretina catalana, que és turca, seguireu donant voltes per Catalunya i apareixereu un lloc de remembrances catalanes innegables, com és el monestir de Montserrat, on constatareu que la Verge és neta. I finalment, acabareu la vostra jornada de catalanitat absoluta en el lloc que em penso que, sens dubte, és el més estimat pel 95% dels catalans, i que no pot ser altre que el Camp Nou. I què és el Camp Nou? Sinó l'estadi d'un equip de futbol que va crear un suís, que es deia Joan Gamper, i en el qual, ara l'entrenador ja fa un parell d'anys que no, abans també, els jugadors són argentins, brasilers, holandesos, camerunesos i ja no sé de quins altres. Ara obrirem un torn de paraules. Si teniu alguna pregunta a l'alcalde, si teniu alguna reflexió...